Sí, sóc un dels 100 concursants d'aquest programa i si vols saber com ho hem viscut des de dins, queda't que t'ho explico. Bon dia, avui és la final. Crec que és el primer dia que podem veure aquest hotel de dia. Anem a esmorzar, són les 9:30 del matí. Els finalistes ja estan a la fortalesa d'Hostalric i nosaltres ens estem fotent un esmorzar aquí entre pecho i espalda. Bon dia. Bon dia, semifinalistes. Nosaltres ens hem pogut aixecar una miqueta més tard perquè ens havien citat a les 11. Ja marxem. Els objectes perduts de tothom, dels 100, ens els emportem. I ja marxem per últim cop d'aquest hotel. Ara sí que ja sabem que no tornarem. Hem arribat a Hostalric i allà ens hem trobat amb els eliminats. Videoblog. Els eliminats van ensenyar això. S'ha trobat Ramon i Rauxa. S'ha fet una primera prova als finalistes que nosaltres no hem vist, que sabem que era de preguntes. És hora de saber qui marxa a casa seva. Han eliminat primer el Bernat. Molta sort a tots. Estaré molt content quan guanyeu qualsevol de vosaltres. Gràcies, Àngel. Després a l'Ares. Ares, ho has fet superbé. Has sigut protagonista des del primer capítol. Tots t'hem estimat. Tots. Des del primer a l'últim. Ho has fet molt bé, és un concurs. Ja ho sé. Puc abraçar jo? Sí, clar que sí. I finalment a la Pilar. Ha sigut un regal per mi, de veritat. I tu has estat un regal per nosaltres, Pilar. Sí? Ui, tant, ja t'ho pots ben anotar. Els hem vist els tres baixant després de dinar. I per la tarda ens han fet pujar un últim cop al pati d'Arma i ens hem assegut allà en fila per veure la gran final entre la Robri i l'Ivan, que era un allioli. Creia que anava molt bé, estava tirant l'oli molt a poc, molt suau, i al cap de molt poc ja l'he vist que estava negat d'oli. Això està tallat o què és? Que no ho sé bé. 3, 2, 1, mans enrere. Per la cara que han fet, aquests alliolis han sortit més picants que jo que sé. Hòstia! Se'ls hi repetirà durant bastants dies. Pensem que guanyaria la Robri, però al final ha guanyat l'Ivan. Algú vol fer un total a càmera? No has fet un total? Total. Vale, fem un total, va. S'ho mereixen els dos. També s'ho mereix. Que convidi ratafia, Ja marxem d'aquí. Pinos, ja no ets el centre de Marxem Catalunya. del centre de Catalunya. Catalunya! Bueno, ara fa 11 dies que vaig venir aquí a agafar el tren per anar a Pineda de Mar per esmorzar el seu guisaré. I avui que s'ha fet la final, torno cap a casa. M'he passat superbé. He conegut a molta penya. I ha sigut una bombolla molt xula. Moltes gràcies a tothom que ho ha fet això possible. Estic super agraït d'haver tingut aquesta oportunitat. I no sé, res més a dir, que tinc ganes d'arribar a casa, tirar-me al sofà i morir una miqueta.